El fotògraf David Argimbau Cintas inaugura el proper 7 de març a les 19 hores l'exposició Sant Lluís no és Missouri, a l'espai Radosa de Sant Lluís. La mostra, que és una declaració d'amor al municipi que l'ha acollit durant 17 anys i una reivindicació contra la gentrificació i la pèrdua de les tradicions locals. Argimbau va iniciar la seva carrera a l'estudi barceloní d'Albert Heras, on va aprendre a estimar l'ofici i dominar la llum. Va traslladar-se a Menorca el 99, la seva pàtria materna. Després d'anys de reflexió, el 2010, va reprendre la fotografia amb força, combinant el fotoperiodisme amb projectes personals que documenten la vida quotidiana. Sant Lluís no és Missouri és fruit d'aquesta mirada personal i d'una profunda connexió amb el municipi. L'exposició és una petita mostra de l'estima d'Argimbau per Sant Lluís, el lloc on va recuperar la seva passió per la fotografia. A través de les seves imatges, el fotògraf vol preservar la identitat pròpia dels pobles petits i reivindicar les quotidianitats que els fan únics. A més de la inauguració, l'Espai Radosa acollirà una activitat complementària el dijous 27 de març a les 19 hores. David Argimbau projectarà i comentarà fotografies de la seva trajectòria professional, oferint una visió més àmplia del seu treball i de la seva evolució com a fotògraf.